Les cases particulars d'Es Mercadal tornen a obrir les portes per rebre la cinquena edició dels Vespres d'Art. Avui i demà, de les 7 a les 9, 33 cases es convertiran en galeria d'art per mostrar obres pictòriques, escultures, fotografies o joieria creativa. 45 artistes, la majoria locals d'Es Mercadal o Fornells, participen en aquesta iniciativa de Punt d'Art juntament amb una vintena de negocis. L'esdeveniment cultural, que estarà acompanyat de música en viu al carrer, és una oportunitat per contemplar no tan sols obres artístiques, sinó també la construcció dels habitatges del centre antic del poble. Que és una forma molt original de connectar artistes amb residents i turistes o qualsevol persona que estigui en aquests moments a Menorca. Se sap sempre que s'ha fet d'un menorquí, d'un illenc, però això aquí hi ha fet Menorca, Mallorca, Eivissa, Formentera i Cabrera, mesclat aquí, dissimulat entre els melons.